Em dic Roser Ribó, tinc 60 anys. Quan vaig tenir la malaltia, que se'n diu una púrpura trombopènica trombocitopènica, que és una malaltia de la sang, és una baixada de plaquetes. Llavors vaig estar un temps ingressada i em van fer bastantes transfusions de sang. Soc el Xavi, tinc 24 anys i em van tindre que posar sang perquè als 16-17 anys em van detectar una malaltia clonal que feia un error en els glòbuls vermells i la funció dels glòbuls vermells és portar l'oxigen als teixits i òrgans i es perdien aquests glòbuls vermells i per això m'havien de posar sang. La baixada de plaquetes representa que la sang es torna aigua i llavors es fan tots uns cúmuls de sang i t'han de fer transfusions per renovar la sang. Jo acabava tots els partits amb mal de cap, clar, jo pensava que era lo normal, però quan em comencen a explicar que hi ha aquesta malaltia, començo a relacionar-ho tot amb la malaltia. Amb els temps que vaig estar ingressada, els 2 mesos, me'n posaven quasi bé una cada 2 o 3 dies. Recordo el moment que em diuen la solució final serà, si res funciona, un trasplantament de mèdula. Jo recordo dir, feu-me'l ja. Bueno, doncs jo li diria que moltes gràcies, que estem molt agraïts, que sense ells doncs, jo potser avui no seria viva. Que gràcies, que estaràs eternament agraït. I saps, el fet d'estar mitja hora traient sang, has aconseguit que li donis la vida a una altra persona i que la família, sobretot la família d'aquella persona, comenci a aixecar el cap.